Participació, idees i tecnologia són alguns dels valors que respiren el Pompeu Lab, el nou espai de creació d'iniciatives socials que vol ser un viver de millora per a la ciutat de Santa Coloma de Gramenet. Ubicat al carrer de Pompeu Fabra número 22, prop de 1.000 metres quadrats repartits en dues plantes, acullen diferents eines i recursos per fer volar la imaginació de la ciutadania. El laboratori d'idees facilitarà l'accés a diferents recursos tecnològics, sales equipades i la possibilitat de consultar professionals per ajudar a crear autèntiques patents ciutadanes. Destaca l'espai Making Lab amb tecnologia d'impressió en 3D o impressió en vinil i làser, cabines de treball individual amb wifi, sales de formació, sales de reunions de fins a 20 persones i sala d'actes, entre d'altres. I llavors aquí el que hem volgut crear és un espai en el qual de forma intergeneracional qualsevol persona pugui pensar idees de manera cocreativa, és a dir, amb altres entitats, amb altres persones a títol individual, que puguin revertir en la millora de la ciutat, des del punt de vista de la mobilitat, de la seguretat, de com fer-la més confortable, de com disposar d'una ciutat cuidadora, no? L'espai Pompeu Lab també acollirà un punt d'informació del Servei de Participació de l'Ajuntament, així com permanències d'altres serveis municipals o d'entitats de la ciutat.